Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Finalment, Sant Antoni ha prohibit el pas de vehicles pesants pel seu nucli urbà, deixant incomunicats les masies del veïnat dels Boscassos i els barris de Vallserena, Can Vila i Can Ram. D'aquesta manera, si els 1.500 veïns d'aquesta zona de Sant Pere de Vilamajor volen fer arribar el camió de les mudances, el gasoil de la calefacció, o els pagesos volen moure el bestiar de les masies o portar-los pinso, s'han proposat les següents alternatives. Opció A. Que els camions o tractors s'equipin amb cadenes i equips d'escalada per saltar al Serrat de les Garces, pujant per les fortes pendents de Can Derrocada, fent una volta de 4 quilòmetres més. Opció B. Que els veïns lloguin un helicòpter per traslladar els mobles o el pinso per les vaques. Sant Antoni consentirà deixar passar els helicòpters pel seu espai aeri si no fan massa soroll. O opció C. Que es construeixi un túnel que travessi el terme de Sant Antoni de Vilamajor per poder-se comunicar directament Sant Pere amb Llinars del Vallès. Per saber com va tot això de primera mà, connectem amb el nostre enviat especial, Sant Lleí, que es troba davant de les noves senyals de prohibició de vehicles pesants. Bon dia, Sant Lleí. Bon dia, Sant Pere! Ens trobem aquí davant de la carretera de Sant Antoni, davant de l'església, on podem veure les noves senyals de trànsit de prohibició de vehicles pesants. Creus que aquest conflicte entre municipis es podrà solucionar aviat? No és tan fàcil, Sant Pere. Pensa que teniu la mania d'enviar els vostres problemes al poble de Sant Antoni. Feu urbanitzacions i després que tot el trànsit baixi a Sant Antoni. És un granet de sorra, però és una cosa significativa. Per exemple, a Sant Pere us agrada molt el parc natural, us agrada molt el Montseny, les floretes, les rieres amb molsa. Però on va parar l'aigua de les vostres rieres? Ens l'envieu a Sant Antoni. I no us heu parat a pensar que la vostra aigua ens produeix humitats i despeses perquè ens obliguen a construir ponts per poder-les atravessar. No us estranyi que aviat trobeu senyals de prohibició pel pas de la vostra aigua, però heu de pensar no només en si puc passar o no puc passar, heu de pensar també en els problemes que genereu als vostres veïns. Penseu-hi, per favor, penseu-hi. Però passar per Sant Antoni és l'única sortida natural. Penseu-hi. I pensarem. Bé, estarem pendents si les relacions entre els dos municipis millora o no. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.